Estava comentant, la Cinta ha deixat les seves vacances aquest dilluns i està molt feinada, molt feinada. I durant la setmana anterior va estar molt embolicada amb el festival aquest de teatre Internacional Pic de Tarragona, que ha participat molt amb la part de publicitat i d'entrevistes i tal. Però és que ara ja ha començat la feina i al José no li queden minuts. I m'ha dit, tu tira, i bueno, i el que més la fa de més, el dia més. I suposo que vosaltres també, perquè ara escoltarem més o menys pesant. Avui hi ha un tema que l'he triat jo i que té algunes arrels personals. Fa uns anys ja vaig escriure un petit assaig sobre la història de la comunicació. Quan estava fent un programa conjunt entre el Departament de Comunicació i Periodisme de la URB i el Departament de Tecnologia, el que jo formava part, i és que, ja ho veu, que venia a recordar, i del qual és una representació aquest paper. Postulat que el progrés de la comunicació humana mirat des del principi de les històries, tenia una freqüència que repetia múltiples de 5. Si hem de fer cas al que diuen els arqueòlegs prehistòrics, els homínids van començar a tenir capacitat de generar veu més o menys fa uns 500.000 anys. Justament quan, això era abans del Neandertal, quan no havien encara començat, però que ja tenien una constitució dels òrgans de la fonació que els hi podia permetre articular alguna mena de so que fos distingible d'altres coses. Anterior a això, probablement els humans es comunicaven com es comuniquen molts altres animals i probablement si havien accedit a un nivell cerebral més important, probablement per gestos. Vina, pera, puja, baixa, no sabem. Però a partir de 5.000 anys tenien la capacitat de, com a mínim, articular alguna forma de veu. Data amb aquest temps la possibilitat de... Perquè, clar, els signes, els gestos i les gesticulacions de dia, per la nit, ja la fosca, no, i si t'has de dir que venen els lleons o el mamut, que aquest no està de tala, doncs havia de tenir algun altre recurs de comunicació que probablement venia determinat sobretot per les senyals d'alarma o d'indicacions. Va passar probablement fins a treure un zero d'aquests 500.000 cap als 50.000 anys, que era ja les acaballes de la presència del Neandertal, almenys amb l'àmbit de Euràsia, que probablement ja eren capaços d'articular el llenguatge. Hi ha qui diu que els neandertals probablement no, que l'homo sapiens potser sí, però tot això són especulacions perquè no tenien cap registre, no ho sabem. Però sembla ser que per les referències indirectes es pot pensar que sí, que el llenguatge parlat pot tenir aquests 50.000 anys d'edat. Un ser o menys seria l'aparició de l'escriptura, que he posat aquests 5.000 anys, tot i que hi ha evidències d'escriptures, que és la representació de la comunicació d'una forma física, com pugui ser doncs, una paret, aquí és alguna cosa que sigui quelcom més que una reproducció d'una imatge, sinó que representa una paraula, una comunicació de llenguatge. Sí, ja va bé el 2-5 perquè si va fer l'escala aquesta. Però van fer falta que passessin bastants anys més fins que aquesta escriptura es va poder fer, es va que pogués difondre a més persones que els que ho havien escrit i els 3 o 4 que estan per dia i que ho podien veure. I això seria l'esdeveniment de la impremta. El moment que es pot imprimir
als escrits, la possibilitat de que allò arribi a molta més gent fa que la comunicació comenci a universalitzar-se. Els que han treballat en el món de la comunicació més moderna comparen l'esdeveniment de l'aparició de la internet com un fenomen que no té altre parangon a la història de la humanitat que la impremta. Si l'impremta va determinar doncs, un canvi extraordinari en les comunicacions humanes, la internet ho representa o ho ha fet perquè a sobre ha fet dues coses, que la comunicació sigui universal, que arriba a tot arreu, i que a més ho faci a la velocitat de la llum, que els 275.000 quilòmetres per segon la fa molt ràpida. No? Faltaria menys. Abans d'internet la comunicació és unidireccional. Un senyor vol publicar-ho, escriu un llibre, escriu una paret, escriu una carta, però amb una sola direcció. A partir d'internet, tothom pot comunicar amb tothom. Llavors això és un fet, ja no hi ha una altra etapa diferent, no pot millorar. Pot anar més ràpid, no ser més clara, no hi ha una altra cosa. Això és una part de l'argumentació que volia portar perquè quan vaig escriure aquest assaig, acabava dient si hi ha hagut aquests fraccionaments de 500.000, 50.000, 5.000, 500 anys, la propera serà d'aquí 5 anys. I això era doncs, començaments d'aquest segle. Als 5 anys ja era evident que existien les xarxes socials que podien ser el grau següent, quan no només la comunicació és de compartida, perquè és de bidireccional, sinó que és multidireccional i a més en diferents nivells i es va fragmentant i al mateix temps inclou tota l'aportació d'imatges i fins i tot, doncs, no sé, qui no té un mòbil a la butxaca? Que tindrà? Jo ho porto pagat. Però hi ha algú que no ho porti, de moment? Tu? Molt bé, com tu fas? Se l'ha deixat. Això és tremendo, perquè el primer mòbil que vaig tenir oportunitat de tenir era quan... Jo era director mèdic de l'Hospital Joan 23 i el gerent, que era un tio molt espavilat, va aconseguir amb alguna matufiada que va fer d'intercanvis econòmics amb algun dels contractes, que l'empresa que va fer el contracte li va regalar un mòbil. Això era l'any abans de les Olimpiades, el 91. I em va dir, el proper per tu. I vaig dir, que fotria d'un mòbil? No tenia el cap que tingués cap ús, tot i que jo havia treballat en un altre àmbit on no hi havia telèfons i que el metge de guàrdia d'un àmbit rural portava un walkie-talkie d'aquests com els que portava la xarxa, d'un transportació de cross que portaves penjat, quan entraves en un bar o una disco i dius, tu eres mèdic, no, tio? De fet, hem aconseguit tenir un estri de comunicació extraordinari amb unes potències creixents que multipliquen per mils, per no dir milions, la capacitat dels ordinadors que tenia l'Oppenheimer quan va voler fer la bomba atòmica i que en canvi ho suportem i sempre hi ha més a costos realment ridícul, no? Perquè per 150 euros tenim una màquina que fa absolutament de tot. Quina importància té això per a l'arqueologia? Una mica per explicar des d'on t'he començat. Sí. Avui estava veient les sondes Voyager, no sé si sabeu, es van tirar fa 45 anys i ara estan aquí al cap de Déu, però no més lluny. Estan passant tot el sistema solar, han sortit de la influència de sol, estan milions i milions de quilòmetres i van tots dos allunyant-se. Les Voyager de fa 45 anys porten un ordinadoret que és menys capaç que un mando a distància de que sempre obri la porta de grans. I porten dos cintes per gravar, que és un bucle que una cinta magnètica d'aquí des d'abans que s'ha passat, però un cicle tancat que graven, el que sigui, i llavors això poden enviar lentament, que tarda un parell de dies a arribar a la Terra, a enviar les dades del que han gravat. És una cosa tan rudimentària, i el que és curiosíssim és que avui segueix funcionant això. I si segueixen comunicant, segueixen enviant dades. I passem el que s'ha... Això que diem del mando a distància, a un ordinador d'aquests de telèfons, que això és
És una cosa que jo no sé, perquè el mando a distància no, no hi ha una aplicació per posar-la al mòbil, o sigui que... Sí, sí. No ho sé. Sí. Sí. A la distància no t'obria un cotxe. Això ja no sé. T'obria un mòbil, garatge, sí. Que podria... És la segona. Obrir la gent, posar la calefacció... A partir de la consciència de l'un millorat aquest... Parlem-ne. Què penseu que si això és... és bo per les nostres comunicacions? Ens parlem més ara que abans? Com s'ho feien els antics per comunicar-se? Com s'ho feien els romans? Els romans tenien... La veritat és que la realitat ha superat a la ficció. Perquè ara mires les pel·lícules, la primera pel·lícula de James Bond, i et fots un fart de riure. Sí, i allò era revolucionari, això és impossible que passi. Pensa que els... I avui sembla una pel·lícula de riure, però... Que les històries de James Bond estan escrites als anys 30. James Bond... Sí, sí, el que vulguis, però... Les novel·les, vull dir, les pel·lis... Tenien un guió que anava enredarit. Les pel·lis són dels 60, però les novel·les són de bastant abans. Els romans, lògicament, tenien alguna mena de xarxes socials per comunicar-se. Ja, jo no recordaré bé dels noms, però hi havia com els tractats de comunicacions parlen sempre de que un bon romà, som un segle, o sigui, vés a saber de quin període estem parlant, però tenen que probablement cap als últims decennis de la República, al començament de l'imperi, a Roma hi havia comunicacions públiques de tres tipus, de quatre tipus diferents. Una era el que després hem vist als pobles i del pregoní. Un senyor posava un racó i explicava, donava les notícies, les ordres o les recomanacions del dia. Aquest té un nom, no recordo. No és... Es fa saber. Sí, no recordo el meu nom, però bueno, això no ho sabeu. Hi ha una xuleta. Els praecos eren pregoners, que servien per publicar notícies. Clar, això, ara, encara recordo de pobles que tenien pregons. Aquí a Tarragona jo de jove no recordo pregons. Però sí que em van fer un pregó amb un poble d'aquí prop. El pregó de... L'any abans s'havia anat el Brossa, que era un geni de tot, i li van dir, escolti, senyor Brossa, vostè ha de dir el pregó. I va pujar allà a l'Ajuntament i va dir, el pregó! Jo vaig portar una altra d'aquestes que tinc per casa per anunciar el meu pregó. Però els pregoners, a molts pobles d'aquí al cap de Tarragona, el que hi ha és un altaveu, no? I que sí, sí, ara. Ara. Una conferència de la... Estava una trompeta, estava una trompeta. Ara ja és, diguem, elèctric i d'audició. Els pregoners, aquest tipus de personatges, eren pregoners oficials, estaven pagats pel govern de la ciutat i tenien per feina doncs, comunicar les notícies, no?, del que havia passat. I hi havia una altra figura que era similar, però que curiosament es dedicava únicament a comunicar notícies de tipus comercial. De fet, era com els anuncis de la tele, no? Tenia això, hi havia un senyor que es deia Estigant, que feien publicitat comercial i explicaven doncs, el preu dels queviures o les ofertes que podia haver, o si arribava bestiar o no bestiar, o coses que tenien a veure amb el comerç de viva veu. Per escrit sí que és conegut i estudiat que hi havia algunes zones de les ciutats, a Roma per descomptat i probablement a Tarragó també, de parets en les que es pintaven grafiti amb comunicacions. Cert que exactament igual que ara, moltes del que figurava els grafitis romans, dels que s'han trobat a Pompeia, eren crítica a l'autoritat. No? Anava a la nit i deia, l'alcalde és un totxo. I que tenia, però també era per comunicar doncs, a altres esdeveniments o anuncis i tal. I els grafiti, això era bastant comú arreu de tot l'imperi. Els que han conservat són de Pompeia i segur que algú sabrà més que de tot això. No sé, però tot podria ser tot. I després hi havia altres formes de recollir informació, de transmetre-la,
com podien ser, jo no sabia com explicar-ho, però és una mica com el que entenem per safareig. No? A les termes, aquí diem safareig, tot anava la gent a rentar la roba, que hi havia aigua, però també hi havia puestos per rentar la roba a les ciutats romanes, però sobretot hi havia les termes. No? I a les termes, a part de banyar-te i això, era el lloc típic de grans cotilleus. Però sí que és cert que sembla ser que per decisió comuna la comunicació que ells feien eren realment de històries personals i intercanvi no, i no tant d'informacions informals o d'interès comú, sinó que tenia més que veure pues, si la dona de l'emperador feia o deixava de fer, que a més de ser casta devia semblar, no? I que poques vegades compleix. A part d'això, després hi havia la part dels textos, que lògicament tenien la difusió que tenien. Hi ha diferències entre considerar quanta població, a Roma concretament, estava alfabetitzada o no. I les referències que he trobat oscil·len entre un 5% i un 35%, que em sembla extraordinari, que és un 35% d'alfabetització. Però el cert és que els romans van escriure tot el que van poder a les parets, a les làpides, i perquè persistís en el temps i pogués ser accessible a l'altre. Són diferents formes de comunicació. Si ho fem millor nosaltres que ells o ho fem diferent, jo el que vull és que no us pugueu vosaltres. Si vols, parlarem un moment d'un pensament que no es veu, però les coses bones les confio. Vam comentar fa uns dies, saps el que vaig explicar? Que respecte a aquesta informació, la humanitat ha pogut tirar endavant perquè la nostra informació ha pogut transcendir la mort. Un animal, un elefant, que és ancestralment els camins de la selva, costumava el menjar, costumava aigua quan era més de sequera. Sobretot quan es mor aquell animal i no hi ha res més. També no hem de tornar a aprendre. Sumants també al començament tampoc podíem transmetre res. El moment que comencem a parlar, però sobretot a escriure, el que nosaltres escrivim, la informació aquesta que sabem que pot ser útil amb un altre, a cada escrita, quan ho volim, la podem transmetre. I això multiplica les possibilitats d'informació. A mi m'agrada molt llegir això perquè m'obre un camí nou. Sí? La gran diferència entre els humans i els animals, per molt superiors que siguin, és abismal per aquest fet. Em va xocar a Sant Miguel. La parla es va iniciar quan la persona va viure en comunitat, o creus que els que vivien caçadors i recol·lectors, que devien ser com animals, no? Que ells anaven a parar, no formaven comunitat, aquella gent no devien parlar. Sí, dos comentaris petits, que jo la informació que tinc és la que tinc i no tinc més. I aquesta pregunta doncs, no la podria contestar de forma acadèmica. Però sí, la impressió que vas recollint són dues coses. Una, que la comunicació verbal era de, no necessàriament perquè hi hagués comunitat, no hi hagués més que dues persones que poguessin conviure, ja tenien a prou per tenir necessitat de comunicar-se. Dos. Un, clar. És allò que tenim dues orelles i només una boca per escoltar més que pot saber. L'altre és, i ara no recordaré el nom del científic que va generar una teoria evolucionista del coneixement i la comunicació, que és un historiador anglosaxó, però ara no recordo el nom, està en el meu article, que ho tinc per aquí, que insisteix en que probablement els grans canvis que s'han produït no eren canvis graduals, sinó que al llarg de la història s'han produït revolucions, realment, que han tallat un període anterior i les coses d'una manera, i després, a partir d'un esdeveniment, òbviament comú, quan més, que l'han fet d'aparició més o menys sobtada en un període de temps breu. Breu igual són 300 anys, no? Però bueno, breu en termes històrics. I que
que la història ha evolucionat d'aquesta manera. O sigui, hi ha un moment en què es produeix una... O podria, si mirem a això que estàvem parlant ara, de l'aparició de la impremta, doncs hi ha un dia abans de que el senyor Gutenberg aconseguís un préstec d'un jueu català, que es deia Lechuga, que li va deixar els calés per comprar la indústria de premsa i fondre els motllos de les lletres per fer la impressió. Clar, un dia abans, i després un dia després, que va començar a publicar Bíblies, que és el que volia fer. No el van fer sant perquè en aquell moment doncs, va ser catòlic que pensava que això de que la gent pogués llegir la Bíblia era pecat. O es parla en èpoques més antigues, i els historiadors que ho coneixen millor que jo, de la revolució del paleolític, del neolític, d'allò com passa el tipus de pedra, però això són interpretacions. Però sí que és possible que hi hagués períodes en què l'evolució de la cultura i tot això era molt plana i després de cop i volta es podria, per motius difícilment des d'aquí explicar-los, però podien tenir que veure doncs, amb situacions geoatmosfèriques determinants o migracions que arriben doncs, un senyor. Però hi ha aquesta dels profetes, no? La imatge del profeta d'un camí del desert que arriba allà, comença a explicar coses que nosaltres no havíem sentit mai, recorda que sí que hi ha transmissors de coneixement que tenen ells adquirit des de Pigón i ho fan o apropen a la gent. Això és els relats que trobes a totes les religions del llibre. Els musulmans, els jueus i els cristians ho comparteixen. No sé si he estat en... No, jo anava a dir que m'encanten aquestes taules rodones, però em sembla que no hi ha problemes. Sí. No, i a més de fa més de 50 anys que ho soc. O sigui, no, que exerceixo. Ets arqueòlic, clar, que lògica. Arqueològica, ja, clar. Soc de la societat, des de fa, doncs també de història, llavors d'història. Jo es coveig molt diferent tot. Però tot, és que, aviam, jo no m'he comentat en absolut, o sigui, he vingut aquí a aprendre i a passar-m'ho bé i a trobar gent coneguda d'abans i retornar a la vida, no? Com vaig ser el primer dia. Però jo crec, bueno, estem veient els prehistòrics com gairebé animalots, jo és que des del Paleolític Inferior els veig persones amb coneixements i amb aquest esperit de marxar, que jo soc positiva, malgrat que a vegades estic a la vora de la desesperació, però miro pel positiu. I penso que això són confluències, persones una mica més espavilades, amb més coneixements, més observadores, i que es va avançant. La comunicació jo penso que existeix des de que som humans, o sigui, que no parlarem, potser... En quin moment som humans? Com? En quin moment som humans? Hem valorat per menjar, i és una manera de comunicar-se. Clar, jo des de... S'accepta humà el primer que fabrica eines, que les conserva, que les millora. O sigui, no que les fabrica per les xifrances, en fan. O sigui, tenen unes... Llavors són com a homínids. Són homínids, són els australopitecos que abans s'hi atribuïen al... Això no va d'un dia per l'altre, no? Això no va d'un dia per l'altre, això és una evolució... Evidentment. No, que jo dic que ja comencem, que pels humans som... I que els sons, jo crec que s'emeten molt abans. O sigui, si hi ha quin tipus de llenguatge, desconec en absolut. Perquè a més és que no m'he dedicat a això, o sigui, sí que m'he dedicat en determinats moments i amb intensitat i tinc els crancs a casa, o sigui, els puc estudiar si vull, de la primera generació, des dels 70, tots els de Turcana i tots aquests, els vaig comprar en el 77, ja. I després he anat amb tota cosa que no sé. Però els demés... No hi ha ni de crancs, no, hi ha una mandíbula i poques coses. Però... que crec que sí, que es poden emetre sons. Però ja dic, jo sóc absolutament inculta en tot, però en aquest tema encara no. No sé com m'atreveixo a dir tot això, però és que ho penso i clar, em vull la sang, si no m'explico. Escrits. Quan, o sigui, que ens transmetem, és que justament acabo de fer un article d'Arqueologia Experimental, que és la transmissió de sons
amb xiulet. Però això en època ibèrica, no és... Mantingut el silbocanari. Bueno, una cosa així, amb bossos i tal, i hem fet una experimentació, doncs, d'això. Però l'escriptura, quan neix la necessitat d'escriure, és sobretot per tenir documents administratius i comptables, i perquè, no perquè se'n recordin de quan és mort o de quan és viu i d'explicar determinades coses, i a més sobre materials que es reciclen i quan és d'argila, doncs, si no estan cuites també, evidentment, es poden tornar a fer fang i tornar a fer-les servir. Però quan es fan sobre plom, suport de plom, és ben bé per aprofitar, s'escriu sobre una lamineta i després es torna a reciclar i es torna a fer. Per tant, jo no ho veig d'aquesta manera, que ens hi podria dir, amb tota la modèstia. No. Ara bé, en les pedres sí que hi ha aquest desig de romandre viu i de la perennitat. He pensat molt en aquest temps en el que és la perennitat, el que és la perdut. Romandre la memòria i quan te n'oblides que ja no existeix aquella persona, doncs no. Penso que justament els humans tenim la capacitat, no conec els animals perquè no he estudiat etologia ni he fet totes aquestes feines, però que els humans tenim la capacitat de tenir viva les persones que han estimat o les que han conviscut d'una manera que fins i tot perceps una mica el que pot ser l'eternitat, crec jo. I no està escrit, és de sentiments així interior. Per tant, aquí a més no és solament la difusió de l'escriptura i de difondre pensaments i conceptes, idees, d'una manera ja amb suport que perduri, sinó també la capacitat que hi ha dels éssers vius, perquè seria possible que algun animal també tingui algun record, algun... No sabem des de quan som humans, però hi ha les balenes que es comuniquen, hi ha els elefants que es comuniquen, hi ha els xais que es comuniquen amb els bisonces quan arriben al corral, troben a la mare per so, per veu i tal. Sí, comunicació animal n'hi ha. Quan els humans van començar a fer això? Deixen de ser un diàleg de necessitat primària. Bueno, el de les balenes és sofisticat, sí. El dels elefants també és sofisticat. La memòria dels elefants, quan saben anar a buscar aigua o els camins i tal, s'ho passen de mares a filles, o a dietes, o tal. O sigui, és sofisticat, no és... Ala. No quan se moren, se perd d'aquell animal, però ho ha transmès amb altres. I una altra observació, Gutenberg va inventar la impremta de caràcters mòbils. La impremta ja existia, el que passa és que fer un llibre tenia de fer pàgina a pàgina amb plom i foli. Amb caràcters mòbils era molt més ràpid, però la impremta ja existia anteriorment. Sí, els caràcters mòbils, els tipus mòbils. És un detall important. Realment l'invent del Gutenberg és que... Ho abarateix i dona velocitat. Els caràcters mòbils podies anar intercanviant i escriure. Un mirall, sí, ho abarateix i... Bueno, jo també estic d'acord amb una cosa que potser seria interessant també és discriminar el que és comunicació i llenguatge, que no és exactament el mateix, no? I potser el que ens fa humans és que tenim un llenguatge. No, jo no en sé d'això, jo no vinc aquí a aprendre i a pensar en veu alta, no? I a discutir, que està molt bé també, no? Però jo el que volia dir també és que quan parlem de comunicació, parlem d'escriptura i de llenguatge, però ens comuniquem també amb altres elements, no? Per exemple, no en la prehistòria, però sí en l'edat antiga, més antiga, o també fins no fa pas massa, tipus de joiers que portava la gent, tipus d'insígnies que portaven, no? La indumentària, un ocell, doncs, fins fa 4 dies doncs, anava amb una determinada vestidura, depenent de l'any litúrgic, amb un color determinat, no? I per tant, aquest llenguatge doncs, no és només escrit, sinó que també pot ser visual, no? Potser perquè com que jo em dedico amb el tema visual, doncs ho volia reivindicar. I dins de tota aquesta problemàtica que estem posant sobre la taula, hi ha una cosa que em preocupa, i és que una cosa és comunicar
l'altre és informar, penso que són dues coses diferents, i també qui té la potestat de donar aquesta informació i d'intentar comunicar i com l'audiència pot rebre o no aquest comunicat. Per exemple, has parlat dels romans i de que feia els pregons o el que fos, no? Doncs fa dos dies vam tenir aquí a la Petroquímica una xamanella que treia un fum horrorós, molta gent va trucar al 112 perquè no sabien què passava i es veu que no sé on sí que està aquesta informació. Jo a l'Ajuntament vaig dir, bueno, doncs si la gent no se n'entera és perquè no estem fent bé la feina i això s'ha de canviar, però hi ha una via de comunicació, però no arriba a la gent, no? Llavors, estem també super ofegats amb la informació que tenim, és a dir, estem en una era on hi ha molta informació, però jo no sé com ho veieu, però és quan més desinformats estem. I bé, jo penso una mica en tot això, no? Que potser hem millorat amb mitjans de comunicació, però per contra, trobem que la informació que no se'ns dona o no s'entén o està totalment tergiversada. No podem discriminar que és veritat el que no ho és. Potser això no, però... Aquest diumenge passat a Madrid, ciutat, es va fer un tremel, un comunicat a tots els ciutadans, a tots els que estaven a l'àrea, que estiguessin a casa, perquè venia una tronada tremenda. I això va provocar, per cert, un seguit de gent que es va queixar de que perquè s'havien alarmat tant si no la pobra. Sempre hi ha reacció. Abans d'una acció sempre hi ha reacció. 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 Sí, nosaltres ho tenim i de fet s'han fet proves últimament. Però a Madrid va funcionar. Exacte. A Madrid va funcionar. Va funcionar però no va servir per gaire. Bueno, no els hi va ploure, gràcies a Déu. Bueno, no els hi va ploure allà, a 5 quilòmetres. Jo igual vaig per una altra línia que crec que és molt interessant el que esteu parlant, de la comunicació i com arriba i fins a quin punt hem de creure tot el que diuen i tal, no? Hi ha tanta informació i en tants moments, però m'agradaria parlar d'una miqueta enrere de què és el llenguatge, no? El fet d'haver-hi un llenguatge és parlar amb un mateix i jo crec que ha creat el pensament. O sigui, el pensament, el raonar les coses, jo crec que ha fet desenvolupar el pensament de ser humà. No? Vull dir que és una eina molt important per la intel·ligència, no? Crec, el llenguatge, el reflexionar les coses. Sí, per evocar un facto més, no? Si el primer va ser la paraula, la paraula. Això diu la Bíblia, no? Probablement perquè, com li dius, igual, si és possible construir ideologies o idees sense tenir paraula, els sords et diran que sí, els sords tenen claríssim el cap, hi ha altres maneres de fer paraules, i a part que se'ls poden saber escriure, però ells parlen un altre llenguatge que és el llenguatge dels sords, i molts consideren que és una cultura diferent, si teniu oportunitat de parlar, de connectar amb col·lectius de sords, et diran que ells pertanyen a una altra cultura, que és una cultura diferent dels que parlen i senten. Perquè aleshores sí que deu ser possible, sense paraules articulades, generar idees i ser capaç de transmetre-les d'una altra forma. Jo crec que la informació que dius està molt bé, però hauríem de saber fins on és informació i fins on és opinió. I com sabem això? Esclar, això és molt difícil, no? Perquè diuen que els cotxes elèctrics xinus són els millors del món. I tu com ho saps que són els millors del món? Què dius? Saps què vull dir? I és la retaïlla que ve després de l'opinió. Ai, després de la informació. I és el poder de qui otorga aquesta informació. Exacte, és el poder de qui otorga. Això diu publicitat. O propaganda. O propaganda. O propaganda. La publicitat té un... No, si va fer... La propaganda deixa les qüestions polítiques... Nosotros ahora estamos valorando eso como contemporáneos de esa historia. Porque, evidentemente, si tú valoras la historia, sabes que todo lo que en aquel momento se comunicaba, de verdad, tenía muy poco.
con lo cual quiere decirse que el problema que tenemos es eso, simplemente que estamos viviendo como contemporáneos de lo que es desinformación. Pero no sabe eso. Es muy difícil que obtengamos ahora mismo un mínimo de... Yo estoy de acuerdo contigo, pero también es verdad que podemos, pensamos muchas veces que es falso lo que se nos ha dicho. Y muchas veces no es que sea falso. Por ejemplo, per dir un exemple, no? Les cròniques, les quatre grans cròniques, no? La de Jaume I, no? La de Pedro Ceremonioso, totes aquestes que són, bueno, en fi. Muchas cosas son verdad, casi todo es verdad. La cuestión es, ¿qué es lo que no nos explican? O sea, son los silencios. O sea, lo interesante no es lo que nos explican, es lo que no nos explican. ¿Y todo eso? Bueno, hay muchas veces, todo no, pero escoge muy bien lo que quieren contar y cómo lo cuentan. Pero sí, sí está contrastado. Serà immersant en filologies junquianes, al final és el poder. No? I alguns que ho van entendre molt ràpid. I tornant al món dels romans, Juli César ho tenia claríssim per demostrar que ell havia la història seva, la va escriure ell, li va fer escriure alguns, però la va dictar ell, i va explicar la guerra civil com la va viure ell, que per cert és curiós, perquè la guerra civil, que va ser aquí al costat, la part d'aquí a prop, no és mentre de Tàrraco, en cap moment, no surt tal. Surt Lleida, la primera frase era tindre obri d'un il·lel en el pròxim col, Juli Castre, a Franc, perquè ells que ja venen, al costat de les muralles d'Ilerda hi havia el campament dels que van ser els seus enemics. I no surt Tarragó per res. Molts dic que fent guerra aquí al costat, perquè això fins i tot en aquella època no sé de què la vora, Tarragó no era la seva base logística, ells poden Tarragó les llances i les espasses que venien de Roma al port de Tàrraco perquè pogués fer la guerra per aquí, i ni un metge. No era tan important Tàrraco en aquella època. Jo tenia 14-15 anys al segle XIX abans de Crist. Vull dir que no tot el que surt és el que passa, ni tot el que és... Això ho vam parlar al segon col·loqui. Vam donar-li bastantes voltes. La veritat de les... Com seres humanos del bé de fer les coses. La palabra, afortunadamente, nos ha dado esa oportunidad. O condenar-les, no? Perquè explica-li al Dante perquè va escriure un infern. De poner-nos com a lírica a nostres vides, no? Que és important. Però que la mentida és part de la nostra naturalesa. Llavors, amb el parlant, amb el que ja m'ho veu escriviu, ell pensa una cosa, però quan l'explica diu, a mi m'han dit i sentit, perquè si ho diu ell mateix no té credibilitat. Però realment aquell pobre home que ho diu, a vegades pot ser un pastor més llest, i ha de dir perquè l'entengui o no el comprengui, m'han dit o he sentit dir, i això és una de les coses que a vegades passa després. Els metges aquí presents t'ho confirmaran, no? Si vols convèncer amb algú, has de citar el Lancet o la... Clar, són les veus autoritzades. El problema és que ara, actualment també, hi ha molta informació i la gent ho ha llegit a internet i els he dit, bueno, avui hi ha hagut una notícia, no sé si ho heu vist, signada per dues persones diferents. Que ha sortit en un diari, no diré quin, perquè queda fatal, però bé, que la versió digital ho signava una persona i la mateixa notícia la signava una altra persona la versió en paper, que demà es farà la correcció. I llavors això és una falta de rigorositat, en el fons, no? Que si no hi mai ens podem equivocar. No, perquè el diari no s'ha equivocat, això ho he fet a força de l'altre fet. El filòsof Esquirol deia que el que comut és sentir els ignorants. I també era molt fumut el tio que ha llegit una mica això que dius tu, que també deia coses, diu que l'únic bo de la conversa eren els quatre pagesos que es reunien i sabien quan surten les patates, com surten les tomates, diu aquestos sí que eren, aquestos diu l'Esquirol, diu aquestos sí que eren el bo, el pastor, que sap com va les veres. Amb reserves. Que amb reserves. Amb reserves. I el pagès, vols dir que no sap les seves tomates. Però no l'idea, l'altre les tomates que tenia, no fos que li anessin a fotre. Ah, esclar. Però tots hi hem anat a fotre. Veu com no deia la veritat? I les... Depenent del títol del col·loqui d'avui,
i les xarxes socials. Hi ha algú que no estigui en una xarxa social aquí? No estàs en cap. Una mica més humans que nosaltres. No està en una xarxa social. Realment no és cert. En una xarxa social d'internet. Per internet és una xarxa perquè t'informes com seguir-ho, però ja estàs lligat amb altres. A la xarxa va no respondràs. Exacte, sempre estem lligats. Estàs d'alta en una xarxa. Enteneu això? Tothom està d'acord? Que les xarxes, com tu comentaves al començament, que hi ha comunicació bidireccional, però quan et subscrius en una xarxa és com et subscrius a un diari, no? I que rebràs aquell diari cada dia a la teva bústia, o quan et subscrius, no sé, a la fulla parroquial també d'alt. No hi ha tanta diferència amb les xarxes parroquials abans que hi fossin i després hi fossin. Tu un diari de paper també podies fer una carta en directe. Les xarxes socials recs també pots emetre i dir les teves opinions. Forma part de la cultura. Però es nota que ets una persona adulta i amb molt de criteri. Però si estàs amb gent jove, ho contempla d'una manera diferent. Perquè les xarxes és un exhibicionisme. Exhibicionisme, pur. I saben, perquè això m'ho han dit els propis alumnes, que molts, quan posen coses a les xarxes, és en termes d'ells postureo. És a dir, no comunica, o sigui, no tenen intenció de comunicar, no tenen intenció que ningú digui res, simplement mostrar el que estan fent. I ja està. És a dir, que també és veritat que hi ha una sèrie de plataformes que potser nosaltres les podem veure d'una manera, però que hi ha un segment de població molt gran que l'està fent servir d'una altra manera i que és simplement mostrar-se, doncs, fent magdalena, que soc feliç a la platja, que som tots feliços, tots són supernaturals, i és un ús completament diferent del que fem nosaltres. Sempre això és el mateix. Amb les xarxes que muda més. Hi ha qui utilitza els mitjans de comunicació, els papers, els diaris, les cartes o internet per aprendre o per coses serioses o per comunicar, simplement, per discutir, i nosaltres per la frivolitat. I com tu estàs dient, va més a la ratlla de totes les xarxes que només surten xics i xiques a dir el bon postureu, que dius tu, i parlant de maquillatge, i surt aquesta nit amb una, l'altra nit amb l'altra. La frivolitat és inherent a la humanitat, però no n'hi ha més, potser sí que n'hi ha més a les xarxes que abans, però no hi veig massa diferència. El Virgili era el primo? Sí, això del 5 treure uns zeros en zero, que l'he inventat tu. Sí, bueno. Sí. Doncs, escolta, felicitats. Perquè la veritat és que ajuda, tot i que el millor hi deu haver aquestes diferències, sí. Ajuda a entendre-ho. Jo voldria destacar aquí, si em permeteu, un altre vector. És a dir, en el cas del llenguatge, fa 50.000 anys, la comunicació, com anat, que era de veu a veu, era d'un a un, d'un a varios, d'un a... Hi havia un auditori petit. En l'escriptura era d'un a uns quants més, tot i que es tenien que replicar el llibre o l'escrit. No? Sí, però penso que algú ha dit ja que l'escriptura era, o sigui, és un suport de la memòria. Exacte. Bueno, per la bola, t'escripta mani, t'escriptar la capesa de l'escriptura. Les paraules volen i l'escriptura. Exacte. Romani. I es pot traslladar, es pot replicar, pot no multiplicar, i aquest crec que és la característica important. Arriba la impremta i el que permet és multiplicar més que no pas un paper des d'un punt de vista de manuscrits. I quan arribem a internet, el que permet, a part, com heu dit, d'enviar una comunicació de tots a tots, molt lluny, permet multiplicar exponencialment. És a dir, ja no és que la impremta faci 50 llibres, és a dir, envio un missatge a 50.000 persones, 50.000, i no el perdo, perquè si un llibre el passo, el perdo, no tens tu. En canvi, d'aquesta manera es poden utilitzar. Jo en terminaria amb una altra cosa. No me'n recordo quan he dit 5 anys. Aquí no està posat, ja m'ho explicaràs. No, no, no. Els 5 anys era de l'estat. Que això se m'ha discutit. Sí, no, sí, no. Però jo proposaria... per l'altre dia, i la intel·ligència artificial, també. Que pot influir una mica en la humanitat. L'intel·ligència artificial seria el següent esgrau. Jo proposaria,
ja no fa 5 anys, fa 5 anys. Fins de 5 anys, ja vaig començar. O 5 anys. Comunicació. I llavors, ah, bueno, ja. Però en 5, aquí hi ha tot un, diguem-ne, un discurs del Portuell, que és el que va ser director de tecnologia de Google, persona que no... Que està demostrat que la majoria de les coses que va proposar després es van acomplint, anys abans, anys després, perquè es van acomplint. Ja fa temps que va fer una proposta, aquell que era la singularitat. La singularitat era aquell moment en el que el cervell humà i els ordinadors estarien en la mateixa situació. I ell i l'equip que tenia, el situaven sobre l'any 40, sobre l'any 40. I després, per tant, si estem en aquesta situació, la comunicació serà molt diferent, segurament del que és ara. I després hi ha un altre punt, que aquest sembla que serà... La 40 d'aquest segle. Sí, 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 aquest, això va dir. I després hi ha un altre, que aquest la tenim més a prop, que és al voltant dels 30, que diria aquest més 5, a cas. I és que ara el que és la comunicació, el que és tot el que és la tecnologia, ve molt limitada per el silici en aquest cas. És a dir, els ordinadors, els processadors, això estan fets de, bàsicament, de silici. Aquest mineral ha anat millorant les velocitats i la capacitat d'emmagatzemament a base d'anar-lo fent més estret, més estret, més estret, més estret. En aquests moments ja estem al voltant de 10 nanòmetres. Ja no es pot fer més estret, és a dir, ja no podem anar més de pressa ni tenir més capacitat d'emmagatzemament amb facilitat. Llavors, hi ha un horitzó que el posen els experts, els enginyers, els 30, que són els quàntics, els de grafè, els biològics, hi ha tot un conjunt, sembla que pel 30 tindrem, és a dir, ara, per exemple, els quàntics, que hi ha algun aparell que està funcionant, però necessiten treballar a menys 250 o menys 260 graus per això. No? I es veu que aquesta línia l'abandonaran. Últimament sembla que sortim més els biològics. Sembla que quan surti qualsevol d'aquestes tecnologies, la que vagi més endavant, tindrem velocitats de càlculs milions de vegades superior a la que tenim ara. No el doble, el triple, com era la llei de Moore fins ara. No? Per tant, si ens trobem al 30, sobretot el món de la medicina, es veu que això serà un també, no? Si ens trobem amb ordinadors que tenen elements que puguin emmagatzemar informació, no com ara que anem als pens, doncs, amb milions de vegades, ara clar, estarem en un moment en el que la comunicació segurament és que no serà ni verbal. No. Serà d'una altra manera, no ho sabem encara. Per tant, pot ser apassionant perquè val la pena seguir-ho, perquè aquesta seqüència tan interessant, doncs que ens situem aquí dins de 4 dies, que això ho veurem, que estarem parlant d'altres coses que no sabem, no tenim ni idea de seguir. Una cosa, abans que s'ha parlat de l'última, jo, això que diem que se va poder fer més còpies, això ja divergeixo una miqueta. Gutenberg, el fer sempre d'una fulla de la Bíblia, quan tenien fet una molla de plom, i fer les que volies. El que sí que Gutenberg va aconseguir és que cada dia podies canviar el text. És a dir, era més ràpid. Podies provocar una varietat d'escrits. Exacte. Gutenberg va aconseguir això. Poder variar d'escrits diàriament, cosa que abans que tenies de fer el de plom, que tiraves un mes fent una xapa i xerrava bé. Ja diré dels tipus mòbils. Sí, el tipus mòbil, la varietat que podies escriure, cosa que sempre s'explica que és, el de la Bíblia es va fer quan, per mi, del meu punt de vista, va ser la varietat d'escrits. No m'adeu... Esther, va. Jo vaig sentir ahir una conversa que em va fer pensar que, i sí, va dir, hem accelerat molt, hem canviat aquell llenguatge allà, un té la informació, la transmet, quan ve la impremta la puc transmetre a 500, quan tinc internet la puc transmetre a 5.000, quan tinc els biològics la puc transmetre a 5.000, ara ve la intel·ligència artificial que genera informació que no és ni real. Fan veure que aquesta persona diu alguna cosa i no és veritat, no ho ha dit, ho ha generat. I se planteja, tornarem a només creure a la persona que tinc al costat i a la comunicació un a un, en lloc d'accelerar. Tinc que pensar mirar aquí fa anys. Bueno, sí, no, però em va fer pensar, igual que estem tan accelerant, hi haurà un moment que haurem de... Hem de separar el món digital del món real. És a dir, tota la intel·ligència artificial sempre està en una pantalla. I darrere la pantalla estem tu i jo. Entens?
l'interès artificial no arribarà a crear un senyor aquí al mig que tindrà una conferència i es pagarà si portem malament. Està en una pantalla. Llavors, no crec que sigui tan influent com diu el Javier i alguns més. Això serà un canvi tremendo, passaran moltes coses. Jo crec que no, és una evolució més, una tecnologia més, que tindrà coses bones i dolentes, però serà una més. No és cap canvi radical. De fet, se'n sorprendran moltes coses de l'intel·ligència artificial, però no veig una revolució. En un judici pot sortir que es portin una imatge d'una cosa que realment no ha sigut. Amb una pantalla. Amb una pantalla, però... Si imatge que vulgui ser... També eliminaran tot el que siguin les càmeres de seguretat dels puestos, es tindran... Perquè sabrem que pot ser fals, que serà... Perquè sabrem, escolti, si la meva càmera, miri com han entrat a robar. Perquè no, perquè això s'ho ha fet vostè, perquè vostès no ho saben. Hauràs de buscar altres mètodes per poder verificar. Jo volia discutir una miqueta... Volia discutir una miqueta d'Enric, que sent això que has dit, jo saps que també estic bastant al dia, però qualsevol previsió feta a més d'un quart d'hora del futur està condemnada al fracàs. Tant, quan ho llegeixo no me les crec, no me'n crec ni una. No hi ha res més difícil de fer que el futur. Jo plantejo una cosa que també és interessant i és l'amagatzematge. Nosaltres hem perdut la capacitat de tenir el que és nostre, perquè està al núvol, bueno, no en el meu cas perquè jo em nego, però tothom té les coses al núvol, però bueno, això què és, no? Som l'Ariel Sescomp. Ja hem perdut la potestat de... El núvol és l'ordinador d'una altra persona. Sí, però clar, però el problema és que tu ja no controles la teva informació. Sí. No les controles mai. Tota la meva vida, que és una mica llarga. Fins que no sé què passa, que cau i no sé qui no pot tocar tant. La meva vida em cap un pendrive. I tinc molta cosa, des que es va inventar el digital i l'ordinador i tot això, ho aniran guardant tot, i tot allò que ho guardo, que no ho puc fer res. Sí, per exemple, treballant en Dropbox, per què he de treballar en Dropbox? Fins que poso no sé quina cosa no sé on i pot accedir no sé qui. Jo no tinc res a amagar, però no vull tampoc. Si les meves coses tinc volant... No, això passa amb els teus ordinadors. Sí, però el que vull dir és que tinc volant, que s'ha d'augmentar precisament amb això, amb aquesta capacitat que no vaig a repetir. Com que moltes vegades els teus ordinadors són capaços de tenir tanta fotografia, tanta vídeo, tant no sé què, acabem comprant espais no sabem on per guardar aquestes coses. Això és una pèrdua, no cadascú de nosaltres, cadascú fa el que vol, però sí, en general hi ha molta gent que perd aquesta capacitat de control. O fins i tot amb els WhatsApps, que jo, des que estic a l'Ajuntament, i ma mare no sap ni que digui, mama, no tengo, perquè això està gravant, eh? O sigui, no tinc WhatsApp. Clar, les fotos que tu envies, després les pots treure, però qui ha rebut aquesta foto ja la té, i tu ja no saps què farà amb aquesta fotografia o amb aquesta informació. Pots tenir-ho... Sí, clar. Sí, sí. Però aquesta pèrdua de control és una cosa que també és nova, no? I que hem d'aprendre a treballar amb això, perquè fins ara no havia succeït. Si és alguna cosa que sigui molt particular, has d'haver-hi, igual com tu pots guardar dintre. Entre la 444 i la 444. I després una altra cosa, jo ara no fa massa, vaig dir, mira, tenim uns vídeos, uns veia aquesta, coses de la família i tal, vaig anar a posar i ja no estava. És a dir, ja no estava. El que és emmagatzemar informació al sistema, els VHS, passats 15-20 anys, anireu a buscar, perquè com que és un sistema magnètic, es va perdent i ja no hi és. I és que de 5 i 4, que em vaig estar mirant, ni disquets de 3 i mig, que els vaig posar a llegir on tenia una part de la dreta, ja no ho vaig fer. Per tant, que tinguis coses emmagatzemades i dius, això ho tinc aquí, te'n guardes per mi, doncs potser que desapareixi. Si no ho tens en paper avui per avui, si no ho tens en paper avui per avui i que pugui durar 10, 15, 20 anys, que estem en un sistema informàtic, seguretat no la tinc. Nosaltres a casa, tot amb Hoffman. Tot? Amb Hoffman. Sí, allò de les fotos aquelles. Que totes les coses que fem de la família... Aquí al costat hi ha 44.000 volums de llibre. Que són els que queden. Sí, exacte. No hi ha cap garantia. La biblioteca d'Alessandria la van cremar 3 vegades. I que la van cremar el Saladino i la van cremar no sé qui, però no recordo qui era. 3 vegades van cremar la biblioteca d'Alessandria i es va perdre moltíssima informació que no teníem.
molta de la informació que tenim és perquè es van prendre la molèstia als àrabs de traduir-la del grec a l'àrab i de l'àrab ha tornat a... Vull dir que la garantia de que puguis conservar la informació no la tenim. Les fotografies que no estiguin fetes en extractes de plata duraran el que duren els paperets que donen els tiques de les botigues, que a França els han prohibit, ara em dic que no cal, perquè de fade away, desapareixen en qüestió de setmanes. I és informació, també, informació econòmica. Que no cal patir pels articles del segle 34, perquè no hi haurà tanta informació com va. No sé, que el Ministeri de Hacienda esborra la seva base de dades de la verta aquesta cada 5 anys. Vull dir que la persistència de la informació jo crec que continuarà en mans dels humans. Jo puc estar no canviar gens. No, és que jo veig tot més per un costat més senzill perquè és més natural. I per l'altre, sí, ja ho escolti. No, o sigui, això mateix del pensament i de la memòria i de tot això, que ja, jo potser perquè és que m'agafa pànic entrar en aquest món que se m'escapa. I jo som més de la que veig un tosset de pedra i el que m'apassiona no és la troballa arqueològica, el que m'apassiona és la ciència, la recerca amb un petit bocinet, i ara parlem molt malament, de pedra. Amb un tipus de sediment en un context determinat puguis identificar, o sigui, matisar una cronologia, contextualitzar amb un clima, tot això és extraordinari. Perquè és una informació. Allí hi ha una informació. No hi ha. El document. És el document. No, és el raonament i que et fonamentes amb uns coneixements que has adquirit abans, amb unes experiències, amb unes comparacions. Això ho fa el teu cervell, no ho fa una màquina. Ho pot fer la màquina. I encara no que pot fer la màquina. Això ho pot fer, però... El que passa és que al final el que importa és el registre. El registre, però la interpretació. Bueno, però la interpretació s'inclou amb el registre. No? Tenia un amic que ha passat amb el Covid, aquí darrere, que tenia una fantàstica col·lecció de documents d'obres d'art. No tenia les obres d'art, però tenia el document que explicava aquella obra d'art i que al final és el que queda. La pedra és igual, la pedra la pots llançar si tens una descripció de la pedra. Els metges va haver un dia que van decidir que la informació dels malalts no podia ser que estigués en el cervell del metge de capçalera, que és el metge que em coneix i que tinc a la capçalera de la llei, sinó que van dir, escolta, millor que ho escriviu, això. I això ha estat amb el terme que jo he estat practicant medicina. I va haver un període abans i després de que els metges fessin històries clíniques, fins cap a la meitat dels anys 60. Abans dels 60, els metges, ni tan sols els metges dels hospitals feien històries, feien una fitxa amb el nom i potser amb una mica de sort el diagnòstic i potser amb una fulla a part el tractament per les infermeres. La història del que li passava al malalt, no hi era. I ara acostumes a acumular tota la informació. En darrer moment es va deixar d'escriure a mà, per cert, amb oli. Quants anys fa d'això, Agustí? Pagat fa 4 dies. Però és veritat, això. I que ara ho fas amb l'ajuda d'internet. Necessites aquesta informació. Què passa? Aquesta informació, si es guarda, serveix. Si no es guarda, l'has de preguntar al nen, escolti, m'està estant, ha tingut... L'any 2000. L'any 2000. L'any 2000. Quantes vegades ha patit? I si el malalt no ho sap, el metge pot ser un any. Que al final portes el document. Però el document no pot conservar-se. El problema és com el conserves i si tot digues. Jo vull dir que el 2004, que em vaig jubilar, fins llavors era tot escrit, eh? Tot escrit. A més, històries escrites que pesaven 2 o 3 quilos. I per què serveix tot aquestes llibres? Ja, per unes històries així.
Si no pots consultar fàcilment, no serveix. És impossible. Si no tens accés, sí, és com el que estava explicant ell, de si ho tens tot amb un disquet de 3 posades i mitja, si no tens el lector i un ordinador que pugui llegir el lector, aquesta informació ja no et serveix per res. I és com tot això s'ha pogut digitalitzar. Sí, el que s'ha digitalitzat. Nosaltres que hem digitalitzat aquí, doncs hem digitalitzat el butlletí. El butlletí de la Societat Arqueològica està tot digitalitzat. Podeu tenir accés directament a internet, a un lloc que es diu RACO, que és RACO en català. És un registre de textos escrits en català i que a més ho pots fer servir paraules claus per trobar el que vulguis de la publicació del butlletí de la Societat Arqueològica des de l'any 1201, que fa més de 120 anys que estem publicant el butlletí i que ara està a l'accés de tothom. Per cert, el dia que vam proposar a la Junta Directiva de l'Arqueològica que és que volíem digitalitzar-lo, si no, tot i que teníem els mars repartits per molts costos, els podíem perdre, ho podrà llegir tothom. Encara hi ha algun membre de l'arqueològica, que són bastant arqueològics tot plegat, que pensa que això, perquè bibliòfils que volen tenir el llibre. Sí, em sembla molt bé que vols tenir, però... Vaig buitar, que però et deixaràs la salivera passant pàgines per trobar una cosa i no la trobaràs. I en canvi, amb la pàgina web faràs pim-pam, sortirà. Que posa allí no sé, l'aqueducte de no sé què, sortirà tot el que han dit i han escrit sobre aquell aqueducte a l'arqueològica. Una bona part de les nostres, la biblioteca aquesta està constituïda, deixeu que faig la falca publicitària de l'arqueològica, està constituïda per intercanvis. Al nostre butlletí dediquem aproximadament la meitat dels que publiquem a intercanvis amb altres societats internacionals dedicades a l'arqueologia, en canvi de les quals nosaltres fem les seves publicacions, estan aquí conservades, algunes des de fa més de 70-80 anys, les col·leccions, per exemple, el Jahrbuch d'Arqueologia Alemany, va tenir tota la col·lecció sencera, que és extraordinària en molts punts de vista. Però aquest any passat ens han dit que a partir del 2025 ja no enviaran paper, ja ens enviaran a l'accés a internet de la... i diverses que ja fa temps que han decidit que ja no publiquen en paper perquè no s'ho poden permetre. Això és un tema que es planteja a la Junta Directiva de l'Arqueològica cada mes, quan tenim Junta Directiva, perquè ens costa una pasta. No? El butlletí oficial, el butlletí arqueològic, s'emporta el 70% dels nostres ingressos, dels que sou socis i pagueu no tant perquè els que fem pels socis, sinó també perquè ens ho estem fent per l'intercanvi. Però de veritat, 3.000, doncs ara editem 500. Sí, no, tot i així, ens costa una part, perquè és una edició que hi ha caràcter, perquè hi ha la informació. I això és comunicació. Però hi ha alguns a l'arqueològica que pensen que potser simplement tenien que posar-ho a la pàgina web que tenim, que va publicant això i altres coses, i fotos i comunicacions. Que probablement això seria de país. Fem a més. És difusió i transmissió de resultats, que és imprescindible per poder investigar l'arqueologia. L'arqueologia, si tu no publiques, no ho dones a conèixer amb detall, amb rigor, evidentment, i ben detallat, no serveix per res. Totes les ciències. Per tant, no, sí. Però l'arqueologia... És allò, publish or perish. Sí, publica però, o perece. Però és si molt no més. No... O sigui, tots aquests padrons que s'han fet i que no els han publicat i que no s'han recuperat, no sé com està ara la situació, però vull dir, tot allò no serveix per res. Tot allò és una investigació perduda absolutament i patrimoni perdut. Es publica molt. I per tant, cal publicar. Aquests produits que estan en prestatge no s'ho pot dir. No, és una altra manera, però existeix. No pots consultar això i parlar. Mira, com més varietat de forma que m'agradaria tingués, millor és el que es fes. Sí, senyor. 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 Sí, senyor
Teniu alguna preferència per les, alguna de les xarxes socials, que són múltiples? Jo he comptat 15 per les que corren per el món. Hi ha una catalogació, com es diu això, etària, segons l'edat que tinguis, afavoreixes més un tipus o un altre de xarxa social. No sé quants de vosaltres esteu al TikTok, però probablement els vostres fills i els vostres nets us diran que aquí no tens quantes. Però hi ha informació interessantíssima al TikTok. No has de tenir temps, jo crec que almenys jo. És que no, no es pot arribar tot i clar, m'he superat de la xarxa social, és que diu, has de publicar, has de donar classes, has de fer això, i a sobre has d'anar a escoltar, que vulgui que em busqui, si no vull mirar. Està fatal, però és que jo no sé la gent com arriba tot. Que... Depèn del temps que diguis a cada. Hi ha gent que estira el temps com a xicle. Hi ha gent que té més temps, hi ha gent que l'ha tingut i ja... Hi ha gent que gestiona millor. Alguns no ens queda gaire de temps, hem d'aprofitar cada segon, perquè escolta, estem a la pista de sortida. Jo faig que no celebro els anys, jo celebro cada setmana. Està molt bé, cada minut, cada dia. Cada matí, jo celebro cada matí. És que hem derivat i m'agradaria tornar un moment el que ha plantejat l'Enric sobre el futur, sobre les previsions de coses. Sí, no ho veurem. A mi la tecnologia m'encanta i m'és molt útil, la disfruto perquè m'ajuda moltes coses. Però com a gran lector que soc de ciència-ficció, el que m'agrada més pensar, i no soc capaç de pensar, i la ciència tots ho sortim, és amb la, el, com ho diu, l'aspecte social de les noves tecnologies. És a dir, a què ens comportarà això? Parlant de l'intel·ligència artificial, com canviarà la societat? Amb les xarxes socials ja ha canviat la societat. Estem fent coses diferents que no fèiem abans. Amb la intel·ligència artificial canviaran més coses. Amb les computadores molt més ràpides, les quàntiques o les biològiques també passarà tot més ràpid. Com repercutirà això en la societat? Si em permeteu, us diré un exemple que perquè veieu el que vull dir. Poseu-vos en l'any 1905-1910. La gent anava a cavall encara amb les tartanes pel carrer, però començava a veure uns bojos, sobretot per començar a Alemanya i Estats Units, amb unes coses que treien fum, que eren els primers cotxes. Quatre rodes, que era un carro adaptat amb un motor de vapor que van ser 40 anys. Van començar a evolucionar aquests cotxes. I això va ser un canvi tecnològic tremendo, perquè d'anar a cavall i això vas passar a anar amb una màquina que et portava això. Com deia un pagès, parent meu, quan se va comprar el primer tractor, diu, cony, dius que això quan no fa servir ni menja ni beu ni es fa vell. És un canvi molt gran. Llavors, l'escriptor de ciència-ficció, el gran home, no hauria estat el que va preveure que els cotxes es farien més ràpids i que a més hi hauria avions, i a més no sé què. L'escriptor important del 1905 hauria sigut el que hagués estat capaç de preveure el problema d'aparcament. És a dir, el fet que els cotxes van anar a parar, i avui he estat a Barcelona, t'he tornat, sí, cada vegada que hi vaig torno histèric. Es pot ser un problema allà dintre, passen les motos per tot arreu. A veure, encara no estic tan jaigua, però no puc dir per Barcelona i per tot el món. Però és agobiant, la circulació és agobiant. Això l'any 1905 no ho veia ningú. Doncs a veure quins canvis comportarà el fet d'haver no més cotxes, sinó més altres coses, segur que la societat canviarà molt. I ens agobiarem per altres coses diferents cap al trànsit, per això ho hauré de fer algú. No ho sé, he pensat en aquests canvis, que no som capaços de preveure'ls, jo no som capaç de preveure'ls, ni de lluny. Però suposo, no suposo, no. Hi ha una sèrie de gent que li agrada, que forma part de l'actualitat, fer previsions. I diuen, doncs, seguim-nos. Ni un tertulià d'aquests. No. Prospectivista. Expertes en prospectivista. Llavors veus que hi ha una capacitat inventiva realment interessantíssima. Com se li ocorreix a aquesta persona que hagi de fer això? L'altre dia llegia un que en base al llenguatge dels ocells
es veu que van fer enregistrar un ocell amb una cadència i es veu que aquella cadència la talles i l'inverteixes i no està comunicant el mateix que per aquella hora. Per tant, per tota la comunicació. I estan parlant del futur i no sé què d'això del ocell. Per tant, aquí jo crec que, vaja, a mi se'm fa molt interessant i molt suggerent el que diuen que passarà, que passarà, i a partir d'aquí, conforme t'hi vas acostant, veus que alguns d'aquells, aquells que van ser el curt d'oreu, els han anat acertant quasi bé tots. Quasi que ve tot el que han dit. Que abans deia aquell que va ser el director de tecnologia de Google. Doncs jo crec que és interessant que hi hagi gent que li agradi fer coses com el curt d'oreu, en el seu moment, en un altre nivell, que facin prospectiva, eh? I a partir d'aquí, conforme ens anem acostant, doncs veurem qui d'aquells tenir raó. Jo no arribo a dos o tres anys amb tecnologia, però hi ha gent que es pot no veig en 50. Tot allò és incert. Val la pena que hi hagi gent que digui que va ser de les moltes coses que a Catalunya anem enredarits és que no tenim un departament de perspectiva a la Generalitat de Catalunya, jo sàpiga. A la Junta d'Andalusia sí que la té. I jo he tingut l'oportunitat de conèixer un conseller que es diu Josep Maria Bolsón, que per cert és advocat, fill de professió, però que era el cap del departament de perspectiva de la Junta d'Andalusia. I aquests senyors estaven fent plans a 30 anys sobre la informació que tenien ara de projectes d'aplicabilitat a la política de la Junta d'Andalusia, que des d'aquí segur que el mirem com a amb una certa distància absolutament ridícula, no? Perquè quan el sector obligat de fer un projecte d'amortització de 30 anys has de fer la previsió que passarà. I això és el que trobes que no es fa amb moltíssimes coses. Clar, a la situació de Catalunya política té moltes lectures i no pot fer perspectiva ni Puigdemont, no? Però que poc el fa també, però perspectiva 80 dies, perquè més enllà no pensa de pensar-hi res. Però hi ha altres aspectes de... I els departaments de perspectiva d'algunes universitats, sobretot nord-americanes, estan molt desenvolupats i poden aportar informació, però també tornes enrere. No hi ha res més difícil de predir que el futur i per més que vagi seguint tendències, doncs cal per tres aquestes tendències o es trenquen o prenen una progressió geomètrica que l'allunya de qualsevol predicció. Hi ha la temàtica de la història. Ningú s'ho creu, ja, això. Els cicles de la història... No, és la història passada, que veus que han sigut un cicle matemàtic. Tot això... Fins aquí ha sigut matemàtic. Això està superdiscutit, això dels historiadors, això que la història repeteix... Fa molts anys que es deia, el futur està en Xina, però en Xina encara mataven els ocells perquè... El xinès aquell que va anar a fer-se un caldito amb el ratpenat i va acabar amb el Covid. Fa 70 anys, jo de jovenet, 60 anys, jo ho sentia dir que Xina seria el futur perquè la corrupció de Xina... I va tornar al segon. Sí, la mentalitat humana sí que recorreix, però la història no. Tot aquest xoc que es diu de la història es reprodueix com a comèdia, el que era una tragèdia i al revés. Tot això són discursos que els historiadors, i sobretot la gent dedicada a la historiografia, diuen que no repeteix res. Perquè algunes d'aquestes etiquetes, aquesta que tenim present, la caïda de l'imperi romà, no? És com si l'imperi romà, amb aquest suplicat, hagués caigut. L'imperi romà no s'ha acabat encara, però jo veig un senyor vestit de blanc que es diu Paquito, o francès, que encara fa de papa, de popi, de mana més que de ningú, no? En un sector del món que és el món de l'espiritualitat, que no m'hi dona, no? També. Doncs l'imperi romà no s'ha acabat, no ha caigut. Va canviar de lloc una temporada a Estambul perquè hi ha millor clima. Individualment és impossible, però el volum del moviment que hi ha, si mires a l'univers i a tota una ciència exacta, tot no ho diu, per què? Aquí hem de ser caos. Perquè no en sabem tant. El nivell de consciència de l'ésser humà actualment no és el mateix que el de fa 4.000 anys,
i el de fa 2.000 anys, i no és el mateix el que es va estar dient fa 2.000 anys. No sé, no sé. En tot cas, tot i la incertesa, jo entenc que és imprescindible de fer uns escenaris de futur. Perquè si no ens trobarem, arribarem i no passat aquí. Hem de començar com a mínim la Diputació de Tarragona que faci un departament de... Què és la previsió d'una parella quan s'acaba? Ah, bien, perdó. Fills, i els fills segueixin sent perquè la generació de nou... dels pares, o ara ja no, però abans era així. Sí, sí. És un quart de nou, previsió i a les 8 tancaven això formalment. Una coseta. Que a partir d'ara... L'emmagatzament de dades informàtiques i tot això contribueix amb un 5% al canvi climàtic. Contamina un 5%, o sigui, una mica, però no tant com diuen. Això també és una previsió. Però aconsellen que borrar tota la informació que tenim als ordenadors, que està a la xarxa, borrar-la per a disminuir el dilluns. O sigui, la informàtica i la internet gasta. Gasta molta energia. No, molta. L'emmagatzament gasta molta energia. I els aurors generadors de xarxa de punyeta. L'emmagatzament ha d'estar refrigerat. Per això munten els pesos freds. La contaminació per plàstics del món és irreversible. Ara estem començant a menjar-nos els plàstics que fa 50 anys ens van tirar. Fas els anàlisis de la sal d'aquí de baix, de la ràpida, i té un percentatge de plàstics. Això ja és irreversible, perquè nosaltres aquí som molt ecologistes. Però si et mires una miqueta... També estem menjant el mercuri, també estem menjant el mercuri que van a buscar fills. Hi ha 4 cinquenes parts del món que no reciclen res. Ara no. Penses que el futur és molt negre. Alguna altra intervenció? Abans quan parlàvem dels pregons i tot això, a les pobles es continuen fent els pregons per megafonia i una aplicació que es diu Ebando. A vegades es diu Agora, ha canviat. Agora, o Ebando, i ve per WhatsApp. Sí, ja la tinc molt. Ja hi ha comunicació, és igual que abans, però amb tècniques actuals. Ja no cal que vagi amb la corneta. Si clar que es fa, clar que es fa, sí. Si clar que es fa, clar que es fa. Si clar que es fa, el banc de permanentia. Si passa algo raro, no sé com se'l despide, no sé què cosa, no sap què t'arriba. Quan te posen el carro de Manuel Escobar és que hi ha algú que està trencant. No, cada cosa que deixi de veure. Cada cosa que deixi de veure. Perquè és la setmana que hi ha un dia de mitja de la festa i no teníem tampoc l'establet que s'hi quedat amb la cinta de què s'ho parlaríem. Així serà d'aquí 15 dies que podrem fer un altre cop. El dia 28 hi ha xerrada aquí dels bibliòfils. Sí. El dijous dia 28. És veritat, perquè ho hem de tenir en compte. Bueno, us podem convidar. Ja us informarem. Molt bé, moltes gràcies.